de Valls, que obrir la pel·lícula ens vam adonar que era el mateix Vicenç Ambrós i Bessa de Lluçà, que tal com ha dit això no és aquí perquè està a Mallorca, no? I el segon premi és l'Intrús d'en Josep Maria Saró i Domènech de Tarragona. Sí que hi és. I tant. Un és Trescant per l'Ahir, de la Montserrat García Ribó, de Badalona, i l'altre és En venda, d'en Ramon Bené i Vidal, de Sant Just Desvern. L'any que ve, el llibre. Perfecte, gràcies. Perquè ara venen els dels minicontes. La Laura García, que actuarà com a portaveu del jurat dels minicontes. Us llegeixo el veredicte. El jurat de la tercera edició del concurs de minicontes, format per Blanca Sala, Joan Ferrer, Carme Injús, Neu Ronda i Laura García, reunit avui mateix a la sala de Fuixi, ha decidit premiar 3 dels 9 minicontes presentats en aquesta edició. Volíem destacar doncs, que tots els minicontes ens han agradat bastant i que ens ha costat posar-nos una mica d'acord i que alguns els hem hagut de descartar, tot i que ens havien agradat perquè superaven les 150 paraules que s'han d'ajustar als minicontes. I els premis no són jeràrquics, no és un primer, segon, tercer premi, sinó que és un premi més qualitatiu, és a dir, perquè destaquem algun aspecte del miniconte. Així doncs llegeixo. Premi al conte L'amor impossible, de Paco Rojas, per la seva càrrega d'il·lusió. Recordeu que era aquell conte de la Venus? Preciós, El segon és el premi al conte Soledat, de Joan Seus, perquè recull l'essència del miniconte. El Joan Seus hi és? Sí, perquè acaba de treure un valor i és finalista del no sé si tenia que venir, no? Gràcies. Perquè venia, gràcies. I l'últim és el premi al conte La Sireneta i el Gourmet per a Jordi Lleal com a miniconte Bàrbara. Gràcies a tots. Escolteu, tancaríem aquí aquest acte, aquest lliurament de premis. Agrair doncs, la vostra presència en aquesta vigília de Sant Jordi. Sapigueu que aquí dalt doncs, teniu les paradetes, em sembla que a l'Aguna també hi ha activitats previstes. Per tant, doncs, unint una cosa i una altra podem tenir un matí de diumenge que és un bon tast del que tindrem demà amb totes les parades i el dia de Sant Jordi. Moltes gràcies per